I el Mallorca prepara el partit de diumenge a Somboix contra el 8è classificat, l'Alcoyano. Els valencians són un rival especialment incòmode quan juguen a domicili. De fet, és el segon millor equip fora de casa, només superat en puntuació pel Mallorca. L'Alcoyano ha aconseguit 22 dels 34 punts que té com a visitant i ha estat capaç de guanyar les seves visites a Vila-real, Elx i Cornellà, segon, tercer i quart classificat, respectivament. Moreno té la baixa, el sancionat Àlex López. El tècnic creu que l'equip no notarà l'absència del davanter català. Si te vas a les estadístiques, pues ha guanyat a tots els equips de la part alta i a dia d'avui, juntament amb nosaltres, són els que més punts han fet fora de casa, no? Això ja te diu del potencial que tenen i de la dificultat del partit. N'hi ha estats de forma, n'hi ha baixes, com ara anem a tindre també la d'Àlex, que és un jugador que és important per a nosaltres, ja ha vingut jugant-ho pràcticament tot, i ahir és un poc on al final se poden aconseguir o no les coses, no? Quan has de fer qualsevol canvi i el que entra ho fa igual o millor que el que estava.